Vale, doncs, comencem per les plantilles extraïbles, la rateta que hem vist abans, aquesta que sempre la fem algo semblant, no sé el que diu ben bé des d'aquí, ja la veurem després, Gear Power, ratetes, única, molt xula, tant tapada com destapada, la del cor, aquesta és, tots dos peus són iguals, l'any passat hi ha el Lobe, entre dos peus, ara ho diu només amb una. La clàssica aquesta de velcro sempre es ven, algunes estrelletes una mica més tranquil·les, la tenim tancada, la tenim amb velcro, la tenim en xinela, la del cor, aquesta també és molt maca, molt simpàtica, aquest gatet xulo, una altra també en 3 colors molt finets, la que hem vist de la bicicleta, el gatet, també és interessant aquest gat, és maco, Bé. I aquesta la reina, amb anglès Queen, no tenim aquest any en català perquè quasi tot està en anglès, vaja, ara surt una que diu sueña, la clàssica, que l'altra s'ha caigut per allà darrere, aquests ratolins també enamorats, la que hem dit abans, molt xula aquesta, la reina de la casa, aquesta és un clàssic, aquesta és molt suau, Això té un tacte molt suau i les botes que ja les vam presentar l'any passat es van vendre molt bé, molt xules, vale? Continuem amb la sola microporosa, la clàssica, algun estampat. Aquí no us he ensenyat abans res, aquesta, la que peruixeta, aquesta que maca. Vale, aquesta també, la vella, que ve de la flor, molt xula, la lluna, Good Night, les fotos es veuen bé, somriu, smile, love, també. Aquestes són microporoses, que no us sigui res, aquestes que estan ben aquí, són amb la sola microporosa, Mamá, eres genial, te mereces no sé cuánto, todo un mundo, y más, y más. Hola guapa, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Benvinguda a casa. Bueno, tant no diu, però aquesta que no sé, és algo, no sé què és això. No sé què és, aquesta no sé. Aquí està bé, aquest gatet també. I aquesta. Això són les microporoses sola de parquet. Anem a veure les planes amb sola de goma. Vale, sempre fem alguna classiqueta, n'hi haurà més, no estarà en ordre per això. Alguna més tranquil·la. Aquesta també està força bé. Aquesta és maca, la lluna, que sempre fem alguna semblant també, amb el color nou que us he dit abans, el canela. Aquesta combinació és un vermell que crida molt, llavors per això potser és el que queda bé, oi? La blava i amb el bison, love, i la clàssica fina, natural, blau marí, lila, segurament era violeta, tal. Passem aquí baix i comencem a veure les botetes. Aquest any hem fet 3, sempre portem 2. Vale. Amb una més també amb flors, ben fineta. La lluna també que acompanya. Aquesta també és una de les clàssiques que sempre van sortint. Tot això és amb sola de goma plana. I ara anem a veure la sola de goma amb una mica de cunya. La que hem vist abans, de la bota, aquesta és xinela i la tancada. Aquí tenim la bota, tancada i xineles tipus copete. I aquestes són una mica d'obertura al mig, això és una mica més calçadores. Aquí no tenim la bota, vale? Només tenim les 2 tancades i les 2 xancletes, xineles, com vulgueu dir-li. Aquí estem igual, és com si faltés alguna aquí, no. Vale? I després tot aquestes altres gènere, que ho tenim tot complet, aquí n'he de totes, xancletes, la de velcro,
la bota, on és, aquí, vale? Un model més, un bordó molt maco i totes les clàssiques que aquí es pot fer molts colors. Això és de dona.